Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de la sèrie sobre la calculadora de sostenibilitat agrícola. En aquesta ocasió, aprendrem com registrar i gestionar les dades d'altres consums d'energia realitzats a l'explotació que no estiguin vinculats a tasques amb maquinària, automatismes d'hivernacles o bombeig de reg, ja que aquests consums es comptabilitzen en altres seccions. Aquesta secció és essencial per tenir una visió completa de l'impacte energètic de la vostra explotació i calcular amb precisió la petjada de carboni i altres petjades ambientals. Per accedir-hi, al menú lateral seleccioneu Altres consums d'energia. Aquí trobareu l'estructura habitual, informació de l'avaluació activa, el calaix de cerca i la taula informativa amb els consums d'energia ja registrats. Cliqueu al botó Afegir sota la taula informativa. S'obrirà una finestra per introduir les dades del consum energètic. Primer, seleccioneu el producte o cultiu al qual està vinculat el consum. Indiqueu el tipus d'energia utilitzada, electricitat, gasolina, etc. Les unitats es configuraran automàticament. Introduïu la quantitat consumida i confirmeu clicant Confirmar. El registre apareixerà a la taula informativa. Repetiu el procés per a tots els consums d'energia dels diferents tipus realitzats durant la campanya. Feu servir els 3 punts de la columna Accions per modificar, copiar o eliminar un registre. Modificar permet ajustar les dades. Alta per còpia, crea una còpia del registre i eliminar esborra el registre seleccionat. Seguint aquests passos, podreu mantenir un registre complet i actualitzat dels consums energètics de la vostra explotació, permetent un control més precís dels recursos utilitzats. Això us ajudarà a obtenir una avaluació més precisa del vostre perfil de sostenibilitat i a optimitzar la gestió energètica de l'explotació. Gràcies per seguir aquesta videoguia. Per més informació, consulteu les altres guies disponibles o contacteu-nos a pas.agricultura@gencat.cat.